Qué bien. Jo és sa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Gandia comença un programa d'acompanyament per a persones majors que viuen soles. El Ministeri licita les obres per a la millora de l'accés nord de Gandia en la zona de l'Escalèstric. S'estima que unes 300 persones majors viuen soles a Gandia, una situació que va empitjorar després de la pandèmia. Gandia pretén crear ara una xarxa d'acompanyament per a ells que, amb el nom de Radars, començarà a funcionar el pròxim mes de setembre. L'objectiu d'aquesta acció comunitària és crear una xarxa de suport per a aquestes persones a través de persones voluntàries que els cridaran telefònicament o fins i tot les podran visitar en els seus domicilis. Liduvina Gil, responsable de Polítiques Saludables de Gandia, ens compta els objectius d'aquest programa. Aquelles persones que estaven soles, com poder arribar a elles? Involucrar la comunitat en la detecció també de persones grans en situació de soledat no desitjada que tenen relació directa amb aquestes, per exemple, farmàcies, comerç local o veïnat. També la creació d'una xarxa de persones voluntàries, les quals rebran informació i s'encarregaran de mantenir contacte amb les persones detectades i derivades al programa, així com realitzar acompanyaments en cas necessari. Suport a les persones grans que estan en situació d'especial vulnerabilitat. El programa compta amb diversos passos. El primer és crear un grup motor en el qual participaran tècnics del Departament de Polítiques Saludables, representants del Departament de Salut de Gandia, serveis socials o representants del Departament de Gent Gran. En un segon pas, s'intentarà localitzar a persones que visquen en soledat, comptant tant amb els recursos de l'Ajuntament com amb la col·laboració de comerços o farmàcies dels barris. El tercer pas és crear un protocol i finalment es llançarà una campanya per a buscar els voluntaris que realitzaran l'acompanyament. Des de l'Ajuntament de Gandia es creu que unes 300 persones poden beneficiar-se del programa. Pensem que és un programa que sí que jo crec que pot donar resposta a més de 300 persones, sí, possiblement, sí. I sobretot en aquesta coordinació que sempre involucrem és un procés participatiu que van a poder, en aquest cas, derivar-nos des de les associacions de veïns, des de les farmàcies, des d'entitats, o sigui, que és un programa des de tu mateixa, que coneixes una persona, un veí, que sap que la seva veïna està sola, es mateix li pot dir, vols que te cride i te posen este programa? Vale, i a partir d'ahir ja entrem nosaltres a aquest treball. A més de les persones que viuen en soledat, que siguen localitzades gràcies a aquest programa, qualsevol persona que pensa necessita aquest acompanyament o que conega alguna persona en aquesta situació pot posar-se en contacte amb el Departament de Polítiques Saludables de Gandia. El Ministeri de Transports, Mobilitat i Agenda Urbana ha licitat un contracte d'obres per un import de 1,84 milions d'euros, denominat Carretera Nacional 332, millora de la seguretat viària en l'enllaç de l'accés nord a Gandia entre els quilòmetres 224 i 225. L'anunci corresponent serà publicat properament en el Butlletí Oficial de l'Estat, el BOE. L'actuació s'inclou dins del Programa de Conservació i Manteniment de la Xarxa de Carreteres de l'Estat. El tram objecte d'esta actuació comprèn un nus complex i extens, integrat per dos enllaços. El nus permet la connexió de la carretera nacional 332 amb la carretera nacional 337, també coneguda com Camí de la Seca del Rei, i que dona accés a la zona nord del municipi de Gandia i amb el vial municipal Avinguda de València, que discorre pel costat oest del polígon industrial d'Alcodar i que permet l'accés a la ciutat de Gandia. Segons l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, este projecte arriba després de la seva visita al Ministeri al mes de gener passat, amb l'objectiu de crear un protocol d'infraestructures per a millorar la mobilitat. En este cas, destaca Prieto que no sols es millorarà la seguretat viària, sinó també les oportunitats de negoci. La solució projectada contempla diverses millores, entre elles les interseccions actuals, substituint-les per carrils de convergència,
També realitzarà un tractament dels marges de la plataforma, eliminant obstacles, així com la millora global de la senyalització d'orientació de l'actual nus de connexió entre les carreteres Nacional 332 i la carretera Nacional 337 i dels seus vials annexos. Per cert, sobre este tema també s'ha pronunciat el grup municipal del Partit Popular. El seu portaveu, Guillermo Barber, assegura que el govern de Gandia tracta de confondre a la ciutadania perquè les obres de l'accés nord no corresponen en realitat a la reivindicada connexió amb l'autopista. El Popular planteja que a la platja de Gandia li falta esta connexió amb l'autopista i que, malgrat les reivindicacions, la qüestió mai s'ha atès. El Consell Valencià va eliminar la setmana passada les restriccions vigents derivades de la crisi sanitària de la Covid-19. La Comunitat Valenciana era l'única autonomia on algunes limitacions encara no s'havien suprimit totes. L'última a desaparèixer ha sigut la de la prohibició de fumar a les terrasses. Des del sector de la restauració consideren que ha sigut una decisió encertada. Te digo la verdad, yo estaba esperándola como agua de mayo, porque habéis tenido la mala suerte de tropezar con un fumador. Entonces, me parece bien, la mayoría de mis clientes también. Hacía más de año y medio que ya nadie me decía nada. Fumábamos, tirábamos al suelo y demás. La gent també es fa el cafè, la petit fumar-se un cigarret en la terrassa i que puguen fumar-se-lo a metro i mig de la terrassa o que se'l puguen fumar en la taula havent una terrassa prou ampla, pues la veritat. Pues me pareix bé que la lleven. No me pareix tampoc lògic que continuara quan per el carrer sí que se pot. A partir d'ara, els establiments seran els que decidiran si es pot o no fumar a les terrasses. Treballadors de bars i restaurants afirmen que permetre-ho és una mesura fins i tot necessària. Las cafeterías necesitamos a los fumadores, porque claro, si ya nos han quitado de interior que no se puede fumar nada, que con eso estoy de acuerdo, pero sí que es verdad que en tema de terraza debería de haber un poquito más libertad a la hora de... La gente ya era un poco, lo estaba haciendo ya sin que hubiera aparecido la norma. Entonces, bueno, como siempre se dice, respeto para todos. Si es que quieren fumar y mientras no molesten a los de al lado o no hayan niños pequeños. Alguns clients de bars i restaurants asseguren que en l'exterior no els molesta que es permeta de nou fumar. Això sí, apelen al civisme dels fumadors. En un sitio cerrado, sí, que puede perjudicar, no a todo el mundo le gusta. Yo fumaba mucho, fumaba 3 paquetes diarios, y ahora si veo una persona cercana a mí, me molesta, pero en el exterior no. A mí no me molesta, no soy fumadora, pero no me molesta. Mientras no estoy comiendo y me estén tirando el humo encima, que tengan educación. En este sentit, alguns empleats d'establiments de restauració asseguren que existeix gent que no respecta la resta de persones no fumadores. Per això, algunes usuàries proposen col·locar taules específiques per a fumadors en l'exterior, mentre que usuàries fumadores assenyalen que els fumadors s'han d'apartar per a no molestar. Algo que a mí no me parece bien porque hay mucha gente que no respeta el hecho de que hay otras personas a su lado que no fuman, sobre todo cuando hay niños. Poden posar també taules més per a un costat per a gent fumadora i taules per a gent no fumadora, per no tindre a ningú al costat que estigui fumant i te puga molestar. Jo sóc fumadora i jo sempre, antes de que estiguin totes aquestes mesures, jo mal sé si tinc una taula molt acostada a mi, tinc gent molt pegada a mi, o pregunte, i si no, mal sé de la taula. Comerciants i comunitats de veïns del Centre Històric de Gandia apel·len al civisme ciutadà amb cartells privats. Lo noticiable d'aquest assumpte és que fins ara aquestes campanyes de sensibilització sempre es feien des de les institucions. Els comerciants ja no saben què fer. Pues ya estábamos un poquito cansados de todas las santas mañanas tener que fregar todo esto con desinfectante porque lo de los orines, tanto de animales como de personas, sobre todo de personas, porque mi rincón parece ser que es el apropiado, como estamos aquí escondiditas para hacer las necesidades, pues en vista de que no tenía otra manera hemos puesto estos carteles disuasorios, pero no causan efecto, la verdad, que no, la verdad, aunque los tengo puestos, sigue habiendo todas las mañanas lo mismo, en el suelo, en las esquinas, y todas las mañanas hay que seguir fregándolo, pero tampoco sabemos qué más hacer. El negoci d'Anna Morán està en el carrer La Delicada de Gandia, però hi ha moltes més zones afectades, per exemple, el passatge Lombard. Venies pel matí
i tots els pilars, tots els pilars que s'acaben de pintar tots ara, s'acaben d'assear, està bé, ple de grafitis i tots pixats, tots els dies, que la gent es pensa que això és com si fos un carrer i la gent, els gossos, venen així, pixen, pues, ho deixen tot ahí, aixina, i damunt, algú vegada és que han xafat alguna dona major la pixarra i s'ha esvirat i ha caigut. Però això pareix que sigui un carrer com tota Gandia, que està tota plena de pixarrais. I han posat les dones que netegen, han posat això per veure si aixina pues, eviten tantes pixarrais, però no fa molt de cas, no veurem. També la cooperativa de comerciants del Centre Històric de Gandia es suma a esta iniciativa privada i denuncia una situació absolutament real. Hem de fer front al final a este acte d'irresponsabilitat un poc per part dels veïns. És cert que està molt bé que passegem les nostres mascotes, ja són, a més, habilitades per a això i no podem controlar sempre on ho fan, però pensem que és important, no?, conscienciar a la gent de portar una botelleta d'aigua o algun producte de neteja i sobretot bossetes, perquè a ningú ens agrada trobar-nos a davant de les nostres portes de casa. Els cartells es cita principalment les defecacions de gossos o l'orina d'animals i humans, però també són problemes comuns d'incivisme, les pintades, els excessos de sorolls o dipositar residus en zones no habilitades per a aquest ús. Bicis Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Comença la primera setmana després de que el club de futbol Gandia salvara el primer match ball que tenia davant, com era la inscripció del conjunt blanc i blau en tercera ref. I és que, després de que el divendres la Real Federació Espanyola de Futbol confirmara a través de la seva quarta circular en temps excepcional la participació del conjunt Gandia en la categoria nacional, i també de que el propi club de futbol Gandia emitira un comunicat oficial on, per una banda, donava les gràcies i assegurava que estan amb més força que mai, i per altra, que convocaria tant una roda de premsa com una assemblea de socis, tres dies després encara no es sap res ni d'una ni de l'altra i tots continuen a l'espera, incluïts els propis jugadors que estan desitjant començar una pretemporada que ja porta alguna setmana que altra de retras, i és que la temporada comença, segons la federació, el proper 9 de setembre en el partit entre el club de futbol Gandia i el club de futbol Elche B en el Guillermo Lagüe, i encara no hi ha res organitzat per a tal efecte. Segons hem pogut saber, entre avui i demà pagaran el deute en AFE per a poder inscriure jugadors i la setmana que ve començarà la pretemporada, però molt ràpid han de fer les coses en la direcció esportiva i econòmica del club per arribar a temps a l'inici de la Lliga. Esperem que així no siga. Bicis Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seua vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.